altre tema, sobre el tancament de l'escola Bressol de la Vall d'Hebron. La Generalitat de Catalunya ha donat ordre de tancar en un termini de 2 anys l'escola Bressol de l'Hospital de la Vall d'Hebron, un dret adquirit fa 38 anys en ple franquisme i que Convergència i Unió ha decidit retallar mostrant la seva absoluta falta de respecte pels drets laborals i socials un cop més. Està d'acord la regidora del districte en deixar sense escola Bressol les treballadores d'aquest hospital, que pertany al nostre districte, no gestionades al districte, però sí ja està situat? I el govern municipal està d'acord? Quina alternativa s'ofereix des de Convergència i Unió a unes treballadores que tenen uns horaris que fan molt difícil no només la conciliació de la vida familiar i la laboral, sinó directament veure els fills i filles? Si l'alternativa del govern municipal és que les treballadores es paguin una escola Bressol i posats en antecedents de com estem, sobre que no saben ni com es gasten els diners de la sanitat, no se'ls cau la cara de vergonya? Pel que fa a l'escola Bressol que tenim a la Vall d'Hebron. L'escola Bressol de la Vall d'Hebron, jo vull destacar que és un dels únics serveis de llar d'infants per a fills de treballadors que té l'Institut Català de la Salut. Fins al mes de novembre del 2011 era un servei que era completament gratuït per als fills dels treballadors que tenien les edats per poder anar en aquesta escola Bressol i que actualment en els darrers mesos el que s'ha fet és passar aquesta gratuïtat a passar a cobrar 5 euros per àpat i també els bolquers que necessiten doncs, aquests menors de 13 anys. Tot i això, jo voldria també doncs, posar 3 anys. Si es poden canviar-se els bolquers. Tot i això, l'aportació efectuada pels pares no cobreix en cap cas doncs, el cost real d'aquestes places, d'aquesta escola, que pels càlculs que ens han fet arribar arriba fins als 982 euros mensuals ràtio o quota, val a dir que no hi ha cap escola Bressol pública o privada que tingui aquest cost doncs, per alumne. Això és la fotografia del que era fins ara el servei. La llei de 1/2012, de 22 de febrer, de pressupostos de la Generalitat de Catalunya per al 2012, estableix en el seu article número 33 que en l'exercici del 2012 no s'atorgarà en els empleats públics ajuts en concepte de fons d'acció social ni tampoc altres ajuts que tinguin la mateixa naturalesa i la mateixa finalitat. Ho deixo per ser el més rigorosa possible. L'escola Bressol que hi ha a la Vall d'Hebron respon a aquests conceptes que els he esmentat i per aquest motiu l'hospital, complint aquesta llei, va decidir no obrir noves inscripcions per al curs 2012-2013, evitant així un greuge comparatiu amb la resta de treballadors de l'administració, en aquest cas de la Generalitat de Catalunya, que no tenen aquests beneficis. A més, la direcció de l'hospital, jo crec que ha fet un esforç important, jo mateixa, i vull destacar-ho, vaig visitar aquesta escola Bressol, em vaig reunir amb pares i mares afectades, també amb treballadors de l'escola Bressol i em vaig estar interessant, i doncs, també amb la direcció, han intentat, la direcció de l'hospital, conciliar el compliment d'aquestes previsions legals que els esmentava, en el ben sentit doncs, de generar els menors prejudicis possibles en els pares i mares que ja havien inscrit per aquest curs aquestes persones menors de 3 anys, els seus fills i les seves filles, de manera que poguessin acabar el curs amb la major normalitat possible. També destacar que la direcció de l'Hospital de Sant Pau en aquests moments ha de centrar els seus esforços econòmics en activitats assistencials directes, és a dir, en atendre els pacients i futurs pacients que es dirigeixen a l'hospital, per això és un hospital, i per tant s'ha cregut que com que generava un desgreix respecte, com deia al principi, a altres treballadors i que era un conjunt de drets al que feia referència i que per tant la nova normativa ja li dona cobertura, per tant aquesta escola no havia de seguir oberta. A més, aquí hi ha un altre problema afegit, i és que aquesta escola estava fora del circuit d'escoles normalitzades, d'escoles Bressol de la mateixa Ajuntament o de la mateixa Generalitat, perquè era restrictiva. Perquè si un veí doncs, del barri de Montbau, no, que és al costat de la Vall d'Hebron, volia portar els seus fills en aquesta escola Bressol, se li deia que no, perquè només hi tenien dret els fills dels treballadors de la Vall d'Hebron. Per tant, a més, hi ha hagut un problema, i és que no es podia integrar dins de la xarxa d'escoles que són estrictament
doncs, de la Conselleria d'Educació amb el mateix Ajuntament de Barcelona. Hi ha una manca d'escoles bressols a Montbau, no? Es miraven fins llavors, a vosaltres em feia una pregunta, que és quines alternatives les proposem des d'aquí. Nosaltres, des del govern municipal, en aquest cas, el districte d'Horta-Guinardó, podem oferir alternatives a aquells pares i mares que siguin de la ciutat de Barcelona, i ben a la vora, si han mirat el mapa i han explicat la Vall d'Hebron, hi tenen l'escola Bressol Arbós i també hi tenen l'escola Bressol Harmonia. Jo voldria destacar també, doncs, que aquesta darrera ha tingut places vacants, per tant, pares de Barcelona que treballin a l'Hospital de la Vall d'Hebron, si s'haguessin dirigit també, doncs, o si volen dirigir-se en aquesta escola Bressol, també podran fer petició per tenir-hi una plaça. Això respecte al que fa l'escola... Un aclariment només. Nosaltres fem una segona proposta, que és no subvencionar escoles de l'Opus Dei que segreguen per poder pagar aquestes.